Hola, avui és el primer dia de vacacions, però ja veieu, així estic, fent un altre vídeo d'uns minutets perquè mantinguem el contacte encara que siga a través dels vídeos de YouTube i que aprofitem els dies de vacances, els dies de vacacions, per a seguir tenint un horari, no procrastinem, no deixem les coses per a l'últim dia, no volem tampoc que tingueu massa tasques, massa deures, és també un poc la nostra obligació, però que no tingueu tasques, no tingueu deures, no vol dir que no estigueu també ocupats d'alguna manera. No podem eixir al carrer, no podem anar-nos a la muntanya, no podem anar-nos a la platja, no podem anar-nos a passejar pel riu, no podem anar en bicicleta, no podem anar a peu. L'única cosa que podem fer és estar a casa. I el meu missatge és constant i persistent. Aprofitem el temps. Aprofitem el temps, marquem-nos un horari per a llegir, un horari per a veure la tele, un horari per a posar en ordre les nostres coses, la nostra habitació, per a posar en ordre les coses que no hem tingut temps durant el curs, que anem sempre un dia darrere de l'altre. Per a posar en ordre també el nostre cap, la nostra ment, les nostres idees, per a pensar, per a meditar. Busquem una hora, un temps per a cada cosa. I marquem el dia, o sigui, dia a dia. O sigui, avui vaig a fer això, i vaig a fer-ho. I si m'ho puc apuntar per la nit o pel matí, o no sé, m'és igual, cadascú s'apunta, es fa una llista de les coses que vol fer i quan s'acaba el dia, doncs les he fetes. I demà ja veurem, demà ja veurem. No pensem en quan eixim d'ací, no pensem en això, pensem en que estem ací, en que hem d'aprofitar el dia, en que hem d'aprofitar el temps, hem d'aprofitar cada hora, però jo diria cada minut, cada segon que perdem, total, mira, 5 minuts que estic així, bé, si estàs 5 minuts així, estàs 5 minuts així, però intenta meditar, intenta pensar, intenta buscar alguna cosa, buscar dins de tu, bussejar dins de tu. I si teniu oportunitat d'entrar en internet i navegar per internet, no us quedeu tampoc en moltes coses, sinó centreu-vos en una, dos, tres, quatre. És un moment per a aprofitar també, per a seguir algú a través de les xarxes, a través del Twitter, a través del YouTube, a través dels blogs, a través del que siga. Però busquem la nostra passió, busquem-la. Si no la tenim, busquem-la. Si ja la tenim, millor, perquè el que vaig a buscar són coses que a mi m'apassionen. Què m'apassiona a mi? Què m'agrada a mi? A mi m'agrada aprendre, i m'agrada ensenyar. Busque coses d'aprendre i d'ensenyar. Com aprenem, com treballa la ment nostra, com treballem cada dia, com hem de mantenir les relacions amb els alumnes, amb els companys, amb les persones. I això és el que busque, i aquest és el consell que us vull donar. No deixeu que se vos posi dins tot això. Si mireu les notícies de tot el que està passant, mireu-les una o dues voltes al dia. No convé estar molt pendents de tot el que està passant. Saber què és el que està passant, saber què és el que hem de fer. Avui el govern està parlant ja de 15 dies més. No només està parlant de 15 dies més, està parlant del procés de desescalada, un procés que no sabem quan començarà. Però és igual, no pensem. Demà és divendres. Demà jo vaig a pensar què vaig a fer demà. M'alçaré, faré això, després faré això, i ja està, no m'interessa res més. I quan m'alce i comença a fer això, passarà el divendres. I per la nit pensaré, què vaig a fer el dissabte? Doncs el dissabte vaig a fer això, però això jo ho pensaré demà. Avui no, jo ho pensaré. I què passarà d'ací? No ho sé, què passarà d'ací, no ho sé. Jo vaig a aprofitar cada segon, cada minut, cada hora, el matí, la vesprada, la nit, llegir, escriure. A mi m'agrada escriure també. No he tingut encara temps d'escriure. Tinc tantes coses per a fer, tantes coses vostres per
per a corregir, tantes coses per a pensar, tantes coses per a programar, que no tinc temps, però jo m'alce cada dia i començo a fer. Mira, avui vaig a fer això, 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 això. I ho faig. Sé que em deixa algú, però és igual, ja ho faré demà. Però vaig fent, i passa el dia, i passa un dia, i jo ja no sé els dies què passa d'ací. Sí, puc saber-ho, puc comptar, però a mi el que m'interessa és passar els dies amb tranquil·litat, aprenent moltes coses. Estic fent cursos. Vaig aprofitar per a fer cursos en gent que sap molt de coses que a mi m'agraden. Doncs es faig. He aprofitat també per a conèixer gent nova, a través de YouTube, a través de les xarxes, a través del Twitter. Ja estic seguint gent en el Twitter que no la seguia mai. Estic seguint gent en YouTube que tampoc la seguia mai. Estan dient coses molt interessants. M'agrada seguir-los. I aquest és el missatge meu d'avui. Penseu avui. Demà ja vindrà. Quan tornarem? No ho sé, ja tornarem. Pensem en avui, pensem en demà. I cada dia pensem en avui i pensem en demà, perquè si no pensem en avui no el vivim. Si estem pensant en demà, vivim demà. No, hem de viure avui. Hem de viure avui. Demà ja el viurem. I si volem recordar els dies que hem passat, doncs també podem recordar-los, però hem de viure avui. Hem de viure el dia, el moment, el minut, el segon. I això és el que ens dona força. Això és el que ens ajuda a estar tranquils, serens i estar bé amb nosaltres mateixos. I bé amb els que estan al nostre voltant. Jo no tinc a ningú. He de telefonar, he de parlar, tinc més contactes quasi que quan estic treballant. Però clar, he de fer classes, reunions, he de fer totes aquestes coses familiars i de tot tipus. Doncs això, avui, primer dia de vacacions, demà, divendres, dissabte ja vindrà i res més, no penseu això. Molt bé, adeu.